Quina és la millor comparsa del Carnaval 2022? Un any més, Radio Ciutat de Tarragona us ofereix l'enquesta del Carnaval. Des d'aquest dissabte 26 fins dilluns 28 pots votar per la teva comparsa preferida. Un cop vista la rua, entra a www.rctgn.cat/carnaval i vota la teva preferida. Radio Ciutat de Tarragona, la ràdio carnavalera de la ciutat.